Per nosaltres guanyar aquesta competició ens suposa molta alegria, una motivació molt gran per totes les jugadores de l'equip, perquè ho donen tot dia a dia, entrenen, no dubten en desplaçar-se, ho donen tot. Feia 22 anys que no guanyàvem, o sigui, l'any passat vam guanyar, feia 22 anys que no guanyàvem, aquest any repetim, supercontentes. Era molt difícil perquè teníem 4 equips que ens estaven perseguint. Aquest camp és un camp molt maco però molt dur i avui ha sortit i estem molt felices.